Benvinguts i benvingudes a la nit de la recerca. Em dic Ana Pérez Muelas i treballo per al MUME, el Museu Memorial de l'Exili, situat a la Jonquera. La meva funció al museu és representar-lo en el projecte europeu SoClose com a investigadora. SoClose és un projecte de recerca de 3 anys que acabarà el desembre de 2022 i que pretén posar en relació l'experiència de les migracions forçades a Europa, al passat i a l'actualitat. D'aquesta manera, institucions culturals de Grècia, Itàlia i Polònia, juntament amb el MUME, que com veiem, tots ells són països que van viure a l'exili com a conseqüència de conflictes bèl·lics durant el segle XX, hem estat treballant en la cocreació d'unes eines digitals per tal de poder recopilar i mostrar el patrimoni cultural de les migracions forçades. Així, cada país ha treballat en 2 projectes diferents. En aquesta microxerrada, per la nit de la recerca, us parlaré d'un dels 2 projectes digitals en els que ha treballat el museu. Es tracta del webdoc o documental multimèdia, Podria ser tu, és el títol del projecte. Un recurs educatiu que té el triple objectiu de promoure la reflexió sobre les mirades que s'han construït al voltant de les persones migrades i refugiades, acostar-se a les realitats de diferents persones que han hagut de deixar casa seva pel perill que suposava quedar-s'hi, i fomentar l'empatia, així com les actituds conscients, crítiques i responsables davant d'aquestes realitats. La idea d'aquest projecte va sorgir durant la fase de recerca inicial de SoClose, quan moltes de les persones que hi van participar, ja fossin persones refugiades, agents polítics, acadèmics, d'ONGs o institucions culturals, van expressar que encara hi ha molt desconeixement sobre les realitats de les persones migrades i refugiades. I aquest desconeixement dificulta la cohesió social alhora que facilita la reproducció d'estereotips i prejudicis que són terreny adobat per als discursos d'odi. Davant d'aquesta constatació, es va manifestar la necessitat d'adreçar-se a un públic jove, proporcionar-li eines per a la reflexió, estimular el pensament crític i començar a posar remei sobre aquesta llacuna des de la base. A partir d'aquesta proposta, vam començar el procés de cocreació del projecte. Parlem de cocreació perquè en el disseny, la construcció i la validació de Podries ser tu hi han participat diferents agents. En concret, hi han participat persones migrades i refugiades, alumnat d'integració social de l'Institut Ramon Muntaner de Figueres, l'empresa Educart, ONGs i el personal del MUME dedicat a SoClose. Un cop dissenyades les activitats, s'ha fet una prova pilot amb l'alumnat d'animació sociocultural de l'Institut Vallvera de Salt. I gràcies al seu feedback hem pogut acabar de revisar i completar la proposta que aquí us presentem. Podria ser tu, es pot visitar de 2 maneres. Des de la curiositat, com si fos un documental amb diferents recursos per anar explorant, o es pot fer servir com una eina educativa. Aquesta segona opció és la que presentem avui i està pensada tant per l'àmbit formal com per l'àmbit de l'educació no formal. Des de Podria ser tu s'ofereixen tots els materials i recursos per a que educadors i educadores els puguin treballar de manera autònoma amb el seu grup. Anem a veure per dins aquest documental multimèdia. Aquí a la portada hi trobem un enllaç a la guia didàctica on hi trobarem la descripció detallada de totes les activitats i recursos necessaris per dur-les a terme, així com informació completa i propostes d'ampliació per aprofitar al màxim aquest recurs educatiu. Ja veureu que a les activitats que hi ha enllaçades als capítols hi ha menys informació que a la guia didàctica. Això és perquè estan pensades perquè aquelles les vegi l'alumnat i per poder-les aprofitar bé no és convenient que llegeixin tota la descripció completa. Però aquí teniu totes les instruccions per poder-les dur a terme de manera efectiva i completa. La intenció del projecte és oferir el màxim de flexibilitat per tal que es pugui adaptar a les diferents necessitats dels grups, de manera que es poden fer o totes les activitats o seleccionar només aquelles que serveixen al propòsit educatiu de cada moment. La nostra recomanació és que abans d'iniciar una activitat o l'execució del projecte en la seva totalitat, l'acompanyant del grup llegeixi la guia didàctica, faci l'activitat amb el grup i després convidi els i les joves a visitar els recursos del capítol o secció en qüestió. Quan entrem, hi trobem un vídeo de presentació que podem obrir-lo per mirar-lo o bé podem saltar-lo i anar directament a veure els capítols. El primer capítol, aquí tenim la portada amb tots els capítols.
i podem anar-hi entrant d'un en un. Després, des de dintre dels capítols, podrem navegar d'un capítol a l'altre o bé fer-ho des d'aquí, des del menú. Entrem al primer capítol. El primer capítol convida a revisar quina és la pròpia mirada respecte a les migracions i l'experiència de refugi. Aquí hi trobem dues activitats introductòries, una per fer individualment online. Aquesta és l'única activitat que està pensada per fer-se online. Totes les altres són per fer-se de manera presencial. I la segona és per fer-la en petits grups. Un cop fetes les activitats, hi ha l'opció de veure una sèrie de diapositives que poden ajudar a situar alguns conceptes. I en aquest mateix capítol s'ofereixen una sèrie de, bueno, una mostra d'articles de premsa històrics i actuals per tal de reflexionar sobre com el llenguatge contribueix a forjar un determinat imaginari col·lectiu. En aquest segon capítol podem veure diferents vídeos de testimonis històrics i actuals parlant en primera persona de les seves vivències i compartint les seves reflexions sobre la pròpia experiència. En aquest capítol es convida joves i alumnes a buscar una persona de la seva família que hagi viscut un procés migratori de qualsevol tipus i fer-li una entrevista, seguint el guió que aquí es presenta. I al final d'aquest apartat trobem un enllaç a l'altra eina digital que s'ha treballat des del MUME per SoClose, que és l'Story Map, que porta per títol Petjades d'ahir d'avui. L'Story Map pot servir per conèixer més històries personals, així com per reflexionar sobre les petjades que deixen les migracions forçades en les seves diferents fases. Al capítol Acció hi trobem una activitat per promoure l'empatia a partir de pensar què hi posaríem a la maleta. Aquesta activitat s'acompanya d'una sèrie d'imatges de maletes de l'exili republicà de 1939 i de persones d'Ucraïna que han viscut aquesta experiència l'any 2022. A la següent activitat es convida a fer un roleplay a partir d'una sèrie de situacions recollides d'alguns testimonis que vam entrevistar al principi de SoClose. Un cop feta l'activitat, es poden escoltar les veus d'aquestes persones explicant les situacions viscudes en primera persona. Al final d'aquest capítol es recullen una sèrie de creacions artístiques realitzades en el marc del projecte a partir de poemes i textos escrits per autors de diferents orígens, en moments històrics diferents, que parlen del fet de deixar el país d'origen. I l'últim capítol, no hi entrarem ara, perquè us el deixem perquè l'exploreu vosaltres pel vostre compte, però és recull com ha estat tot el procés de creació de Podries ser tu. Aquesta proposta educativa s'adreça a un públic de 15 anys o més. Així, en l'àmbit de l'educació formal, està pensat per a l'alumnat de quart de l'ESO, de batxillerat o dels cicles formatius d'integració social i animació sociocultural, tot i que, com ja hem dit, també és una proposta flexible que es podria adaptar per diferents edats i estudis. Tal com hem dit abans, també, tot i tractar-se d'un recurs digital, la major part de les activitats són per fer-les de forma presencial, fomentant la interacció entre l'alumnat. I, sobretot, donant molta importància a la reflexió final del grup, que és on es pot acabar de consolidar aquest coneixement o d'assimilar tota aquesta informació que s'ha anat rebent a partir dels testimonis. Com es desprèn del títol del projecte, Podries ser tu, viure una migració forçada és una qüestió d'atzar que sovint arriba per sorpresa i de forma no escollida. Milions de persones d'arreu del món les han viscut al llarg de la història amb l'impacte físic, psicològic i emocional que suposen. L'acollida, que també forma part del nostre patrimoni cultural, es veu enriquida quan es dilueixen les barreres de desconeixement que ens desdibuixen les realitats de les migracions forçades. Es veu enriquida quan perdem la por de revisar-nos, aprenem a identificar el llenguatge i les situacions amb càrregues negatives i ens acostem a les persones des de la curiositat i el respecte, recuperant i preservant la memòria de l'exili històric i valorant el patrimoni cultural de les migracions forçades, tant al passat com a l'actualitat. Esperem que Podries ser tu us resulti útil i interessant. I us convidem a seguir participant de les activitats de la nit de la recerca. Moltes gràcies per la vostra atenció.